Anem amb tenis perquè avui de matí un equip d'IB3 ha estat amb Toni Nadal per fer balanç del que ha donat de si fins ara la gira americana, just quan falten pocs dies perquè comenci l'obert dels Estats Units. Demà mateix Toni viatja cap a Nova York per preparar amb el número 1 del món l'assalt al darrer gran slam de la temporada. L'entrenador s'ha mostrat molt crític amb l'actuació del seu nebot a Toronto i a Cincinnati. Ha estat un desastre perquè no has perdut parar, no mos hem d'enganyar, no s'ha jugat bé, que és el principal. S'ha tingut més problemes dels normals per guanyar en Benetó, s'ha de tenir més problemes dels normals per guanyar en Colsdriver, que jo sé que tots els rivals costen, però, ostres, a cap moment s'ha de veure una claritat de joc. Jo no m'engano, jo no... Aquí tindrà enganyar-me. La realitat és aquesta, i en el final se tracta de... d'intentar canviar aquesta dinàmica i posar-te a jugar bé de tot. Aquest és l'objectiu immediat de Rafael Nadal, recuperar la confiança i el bon joc que el número 1 del món desplegà per Wimbledon i Roland Garros. I d'això fa just dos mesos. Segons Toni, l'aturada obligada per recuperar els genolls pot haver romput el ritme. Això sí, en qüestió d'anàlisi, l'entrenador discrepa del seu nebot. El donava la culpa de totes... des mal joc, temes de revés, jo no crec que sigui just al revés, perquè en el final tampoc vaig veure que al revés n'ha estat malament ni que el drive n'ha estat bé. No ho sé, jo crec que són sensacions, de vegades t'acosta, saps que ets el número 1, o vens de número 1, has fet una aturada, o te fa il·lusió guanyar els US Open, no ho sé, potser. Toni Nadal demà ja s'embarca cap a Nova York. Junts disposen de 4 dies de feina a les pistes de Flushing Meadows per recuperar les bones sensacions. Sempre és entrenar i mirar el que falles. Sobretot és un tema de tranquil·litat, és hora de poder aspirar tant a guanyar com a jugar bé. I a partir de dia 30 d'agost el manacorí comença l'assalt al US Open, l'únic gran slam encara per conquerir. Malament sigui no clara, sí que sempre hi ha unes possibilitats de poder guanyar el torneig, això sempre et fa il·lusió.